Jo crec que des de l'època aquesta que estem parlant fins ara, almenys en el món occidental, d'aquestes tres coses, el vot, la cambra pròpia i els diners, les dones només tenim assegurat el vot, que no és poc, no? Sembla que està bé. Però els diners continuen sent un problema si vols dedicar a escriure, perquè això ni homes ni dones, i menys en aquest país, no, un no pot guanyar-se la vida només escrivint, o comptades ocasions i quan fa molts anys que ho fas. Per tant, t'has de dedicar a una altra cosa i aleshores perdudes. Escriure, en el cas de les dones, vol dir primera jornada laboral, segona jornada mare de família barra mestressa de casa, tercera jornada escriure, i la cambra pròpia, que sembla potser la menys important de les coses, jo crec que ho és molt i crec que no està assolida. Entre les coses perquè els pisos són molt petits i ningú es pot permetre el luxe de tenir una cambra per escriure. Però en el cas que hi hagi una cambra per escriure, jo crec que encara continua sent més fàcil que un home arribi a casa i digui: em tanco a treballar, i a fer el que sigui que ha de fer en aquella cambra, i ningú el molesti, i que una dona ho faci continua sent més complicat.